Jo crec que l'arrel de la crisi que s'està vivint fonamentalment neix perquè hi ha una gent al capdavant de l'entitat que no està preparada. Gens preparada per tirar endavant un projecte, sigui el que sigui, relacionat amb el tercer sector. I dic sigui el que sigui relacionat amb el tercer sector perquè jo amb ells professionalment no els conec amb la feina que han desenvolupat, tots els seus àmbits, i a nivell personal no tinc cap tipus de problema cap a aquests individus, no. Faltaria més. Vull dir, han sigut companys de feina, poc operants, poc resolutius, però durant, no sé, 7 o 8 mesos han sigut els meus caps. I jo no els he vist prendre cap decisió encertada, sincerament. Amb el principi de la meva feina sí que se'm va presentar, quan vaig començar a treballar per la Junta del Joan Mata, com a director de l'entitat i director del teatre. Aleshores, mica en mica, tot i que jo anava desenvolupant les dues tasques, es va optar perquè el cap de llança de l'entitat fos el teatre, per un motiu molt senzill, perquè és la font d'ingressos més clara i és la part de l'entitat, diguéssim que era més autònoma en aquells moments, que estava menys explotada, que necessitava crear una marca, que necessitava crear un pla d'usos, d'espais, i que necessitava desenvolupar un projecte d'una forma molt clara de servei cap a la ciutadania per poder cobrir una sèrie de despeses deficitàries que tenia l'entitat. La decisió d'acomiadar-me és una decisió tan vàlida com qualsevol altra quan entren uns caps nous amb una feina que ja, diguéssim, un contingut prou important polític al darrere, i és evident que la junta directiva actual no comulgava amb el projecte del Joan Mata. Jo crec que no, jo crec que massa conservadora i massa ignorant per entendre determinats projectes. I per ignorància no em refereixo a una ignorància amb un to pejoratiu, sinó objectivament. Si tu no escoltes, no t'assabentes de les coses. I actualment la Unió Sant Cugatenca té uns interlocutors que no escolten. Per tant, no saben de què va. Una altra cosa que és cert és que la instal·lació està fora de normativa. Precisament per això estàvem dins d'un pla de millores i vam plantejar fer una societat limitada que depenia directament de la junta directiva de l'entitat per accedir a una sèrie de subvencions. No són subvencions, són dotacions econòmiques fora de concurrència pública, que vol dir que fonamentalment la Generalitat et diu, mira, la Generalitat té uns diners, que és com un calaix de sastre, per projectes que diuen, és que no sé exactament on encabir-ho en les diferents línies de subvenció que hi ha, no? Aleshores, parles amb ells i al cap de bastants anys d'estar treballant, igual, si tens sort, et diuen, mira, hi ha això, i si vols, fas això d'aquesta manera i et donem aquests diners, no? Això estava per arreglar la instal·lació elèctrica i per millorar algunes altres deficiències del teatre, juntament amb les millores de la teulada i juntament amb moltíssimes altres coses. Hi ha moltes solucions possibles, però sempre hi ha d'haver un pla de gestió al darrere, clar, i amb gent capacitada per poder-lo desenvolupar. O sigui, el que jo no crec és que, havent tingut gent capacitada a dins del despatx per fer una feina, per tirar endavant els problemes, s'hagi recorregut amb un auditor que val uns diners, amb un advocat que no val diners perquè el cedeixen a la Federació de Corts de Claver, o almenys tinc entès que no val diners, i una sèrie d'assessors externs que no tenen res a veure amb l'entitat, no? Quan lo lògic seria haver-se sentat a parlar amb la Junta sortint, almenys és el que faria, veure, com hem deixat això, com ho tenim? Haver procurat tenir una mica més de consens amb les diferents seccions de la casa i després, evidentment, comulguis més o menys amb el personal que tens a dins del despatx, fer-lo treballar cap a la línia que tu vols fins que trobis una altra persona per cobrir una feina, o si creus que no tal, no l'agafis, però tingues un pla B, perquè aquest senyor advocat i aquest senyor auditor arribarà un dia que marxaran, com és lògic, i aquests senyors sols no sabran caminar. Bé, ara l'Ajuntament probablement està en condicions de negociar d'una altra manera i més amb els interlocutors que té, no? Jo no sé, jo esperonaria, per exemple, als socis de la Unió a que es mobilitzin una miqueta per parlar amb qui pertoqui
i per mobilitzar el tema si és que els interessa. Un error absolut. Un error absolut. Una altra vegada més hi entra la desconeixença. Mira, quan tu programes hi ha tres clients: el públic, l'administració i els artistes. I dels tres has de treure el que necessites per a la teva sala. Dels artistes, evidentment, has de tractar bé, bla, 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 el públic també se sap, però en el cas de l'administració tu has de fer un projecte que s'ajusti als interessos de l'administració. Lògic, per això l'ha votat una gent i aquesta administració decideix com distribueix els diners. No? Amb una programació infantil de teatre és impossible aconseguir subvencions, i sense subvencions una programació infantil de teatre no s'aguanta.